I en el rebot d'avui compondrem un menú ben bo. De primer tindrem coca de ceba amb fruissets i de segons oreanes. No Amb xocolata. En xocolata, que vos quedi ben clar. Serà boníssim. Boníssim. M'ho xuparem el dit. Sí. I això serà ben variat avui. No vos ho perdeu. Web, bon dia. Hola. Com va? Bé, Bé, molt bé. estic molt contenta de veure-vos i de trobar-vos aquí. Sí. Aquestes dones són na Catalina i na Francisca. Na Catalina serà la nostra anfitriona d'avui i na Francisca és la seva filla i propietària d'aquesta casa tan preciosa. Na Catalina té una història molt interessant per contar-nos com va surar ella tota sola en els seus 6 fills i unes altres coses més que mos contarà. Però ara jo vull saber, Catalina, què mos faràs? Què cuinarem avui? Oreanes. Oreanes. I què més? I una coca de ceba amb fruissets. Catalina, que sona de bé. Ja sabeu el menú que tenim per avui. Mentrestant, vos deixarem amb un parell d'històries i en Toni, que no sé què fa en sos caragols, i na Catalina i jo prepararem tot d'una tornarem i mos posarem mans a l'obra. Web, na Catalina i jo ja ho tenim tot ben preparat per fer la nostra coca de ceba i fruissets. Fruissets, sí. No és així, Catalina? Sí. Mem, què en de menester? Què en de menester? Oporto, sal, oli de girassol, perquè així no està amb feixuga, cau més bé. Llevadura, aigua, un pot de saïm, farina, dàtils, i anous, i ceba. Això és per la coca de ceba, que és mel. Que és mel. Catalina, però tu has estat cuinera, o no? Sí. Jo vaig d'un restaurant 10 anys. Quin restaurant? Òpera, davant d'Hacienda. I com va ser això? Conta-m'ho. Com va ser? Que em varen demanar un favor i de bona m'ho van deixar partir. Però, mem, és que a banda de fer de cuinera a l'òpera, què fèieu abans? Tenia una fàbrica de pèl repujada i articles de regalo. Com va ser Vaig això? quedar viuda en els 10 anys de casada, en 6 al·lots. I quant d'any teníeu? 32. 32 i 6 enlots. I el més petit quina edat tenia? 5 mesos i mig. 5 mesos i mig. I la majoreta 9 anys. Ja vos havia dit jo que na Catalina tenia coses molt interessants. Fia. Fia i fia. Per on hem de començar per fer la coca, mem? Ara hem de començar per la pasteta. Per la pasteta? Sí. Tu me dius amb què te puc ajudar i jo ajudo, eh? No, tu, si vols callar. aprendre, mira. Mira i callar. Sí. Se'n van dins les butxaques. Ara posa'm la llevadura. I d'aigua, quina quantitat ho has posat, Catalina? He posat per mig quilo un tassó de beure aigua. I de llevar quan hi posam? De 50 grams. 50 grams. Sí. I l'hem de fondre? En l'aigua, i ara hi posarem perquè se mescli ben mesclat. Sí, sali. I seguim remenant. I ara anirem posant la farina. Vol que la posi jo a poc a poc? O no? No, va bé així. I de farina? De farina, mig quilo. Mig quilo. Sí. I quin temps l'hem de pastar, Catalina? No, quan vols que la pasta te queda ben lliseta, ja està. És a dir, que la textura que ha de tenir és que sigui ben llisa. Ben lliseta, sí, ben mesclat. Catalina, i ara que ja està ben pastadeta, què hem de fer? L'hem de deixar tovar quant de temps? Mitja horeta ha de tovar. És més bona de pair. Sí. I d'ara què farem? La taparem amb un pedacet i la deixem tovar una mica? Sí, mitja horeta. Mira. Així és com ha quedat després de mitja hora de tovar, Catalina. Sí, veus? I fas així, i veus que va pujant. Va pujant, i això què vol dir? Vol dir que està tova. Molt bé, i ara què hem de fer? Ara hem de tallar la ceba. Hem de tallar la ceba. La ceba s'ha de tallar
al revés, perquè així se fon més bé. En vez de tallar així, s'ha de tallar així. Molt bé, per curt, diguem. Sí. I la ceba aquesta quan l'hem de preparar? Ara la tallaré Sí. i l'hem de preparar amb sal, oli i oporto. I el porto. Però Sí. aquesta ceba la preparam i la podem posar directament a damunt la coca o l'hem de preparar abans? No, l'hem de preparar antes perquè ha de fer saverinada. Que ha de fer què? Saverinada. Saverinada. I què és Sí. això de saverinada? Saverinada vol dir que ha de fer suc, Ah, aigua, sí. no? Perquè llavors damunt la coca mos posaria la coca blana sí. i no... I l'hem de tallar el més primet que puguem? Sí. I per tallar mai hem de posar dits així, sempre així. Cap endarrere. Que no hem de tallar un dit, hem de tallar la ceba. Això mateix. Carai, Catalina, cansat de coses. 2 cebes grosses. Per mi, quilo de farina, 2 cebes grosses. Sí, crec que basta. Ara. Un pot de sal, oporto i oli. Sí. I l'oli que li heu posat? Oli d'oliva? O... Oli d'oliva, això sí. Oli d'oliva. Sí, Molt bé. sí. Per tremperó, oli d'oliva. Sí. I és millor, m'heu dit, fer-la un parell d'hores abans Sí. perquè la molli Perquè bé. així se ceba du aigua Sí. i la reblaneix Sí. i és més bona de coure. Mam- I ara hi posam els dàtils. I els posam en pinyol. No, n'hi ha que no duen pinyol, però que vos agraden més, Jo aquests. m'agrada més aquests, perquè els que no duen pinyol són molt blancs. I aquests són més durs. Són més durs, perquè llavors, si no, es queden com a... Ara que hem de posar les nous. Sí, els de nous. I també els de fas a trossets. Just, 2. 2 trossets. Sí, així com surten. I ara ho remenam ben remenat, a fi de Sí, que se mesclin sí. bé els guts. I ara que estigui una horeta o dues, així... Sí? Però, Catalina, com que a la tele feim màgia sempre, jo sé que vos també n'havia preparat una, perquè nosaltres ara no podem esperar aquí 2 hores o 3. Sí. No és veres que ja en Sí. teniu de preparat. Sí. I de Catalina, aquest és l'aspecte que té quan han passat un parell d'hores. Sí, i aquesta és ara. Ara, Sí, que l'han fet sí. ara mateix. La cuera l'hem de menester. Sí. I de la deixaré aquí, això Sí. pot posar aquí. Sí, Au, pot idò. posar aquí. Ara què hem de fer? Ara hem de mirar de gotar Hem de llevar el el suc. brou. Un moment. que de goti. Ja està. Ara untarem el mol. Poquet d'oli. Amb un poc d'oli. I això és perquè no se mos aferri. Això sí, perquè si no se mos aferraria. Ja està. Au, idò. El reservam aquí. Sí. Molt bé. Sí. I ara farem la pasteta. L'hem de separar en 2 parts, més o manco iguals. Sí. I la tornem a pastar. I ara la primaré. Carai, que dòcil que és una pasta molt bona de fer feina amb ella, eh? Sí. S'estira molt bé. Sí. I ara li posant saïm. Ben ensaïmada. Això és perquè pot sortir més bona. Serà de bona aquesta coca. Mare santa. I ara doblegada. I ara jo també n'he de demanar. I per què la doblegam, Catalina? Perquè la farem un poquet de fulls. La farem de fulls. Sí. Tornem a estirar. En so saïm de dins. Seguint de dins. I més o manco quan de saïm feien servir. No, just una grapadeta. Un poquet, no? Pastissat, sí. Mira tu, quines coses més modernes que mos tenen, Catalina, preparades. De bon heu tret aquesta primador? De la tenda de la meva filla. De la tenda de la vostra filla. Sí. Ai! Encara la fa més perfecta. Tu ara, per exemple, presentes un plat. El primer que fas en aquell plat? Ho mires? Ho mires? Clar que sí. Ha de tenir bona vista. Bona vista. I això per què ho feim? Perquè no bufi. I ara l'escampam ben escampada. Sí. Bé salarot a ceba, o porto, a dàtil. Repartim així, més o manco que n'hi hagi per tot igual, Per de tot dàtils igual, i de nous. I ara li posem un tirorit d'oli abans de ficar-la dins del forn. perquè n'hi pos poc quan te la treus. I una cosa, Catalina, quin temps l'hem de tenir dins del forn? Más o menos mitja horeta. Crec. Mitja horeta. Sí. A quina temperatura?
Ara ja l'havien posada a 200, però ara la posarà a 100, la posarem a 170. I sabeu que mentre nosaltres enfornem la nostra coca, no es veres, Catalina? Sí. Vosaltres quedeu mirant un parell de reportatges i amb Antoni Ballador i d'aquí no res mos tornem a veure perquè hem de fer, què hem de fer? Oreanes. Oreanes, i no vos ho podeu perdre. Fins ara.